us donem la benvinguda. Ja heu vist que us hem preparat una ruta poètica que és fruit d'un llibre que el teniu aquí, que és Dones, arbres i poesia, les curadores del qual les tenim aquí, la Margalida Capellà i la Marta Pérez Sierra. Elles seran les encarregades de guiar-nos per les diferents parades que us hem preparat. I a més, també llegiran poemes juntament doncs, amb la resta de poetes i rapsodes que ens acompanyen. Moltes gràcies per ser avui aquí. No m'ho esperava pas, he vist tanta de gent. En aquesta casa de ses muses, perquè realment el museu, el mosaic, la música, la poesia formen part de les muses, d'un temple de les muses, perquè aquest llibre, Dones, arbres i poesia, que és un llibre solidari que defensa els arbres, el medi ambient i en contra del canvi climàtic, no pretenia ser un llibre, i molt menys que avui ens trobéssim aquí, sinó que va néixer a l'Institut Premià de Mar, un dia en el pati de l'institut, amb uns alumnes. Per tant, és un llibre que ha nascut amb alumnes de quart d'ESO a l'Institut Premià de Mar, que ha agafat volada, gràcies a la poeta Marta Pérez Sierra i les 130 poetes, autores, que l'han acompanyada. Doncs les poetes no només varen cedir doncs, els seus poemes, sinó que varen adoptar aquells arbres que ningú volia o que no havien inspirat abans i varen fer uns poemes preciosos per als nostres arbres, i per tant hi trobareu també molta poesia inèdita dintre del llibre. Aleshores, el que volem és que hi hagi moltes rutes, moltes trobades, i permet la poesia en solitari o bé la poesia acompanyada i amb aquest recital. Per tant, agraeixo doncs, a totes les organitzadores i a tots els organitzadors i a totes vosaltres que heu vingut avui aquí doncs, que això sigui possible i, per tant, gaudint d'aquesta casa de les muses i de la poesia. Moltes gràcies. Com neix a l'Institut, com ella ha dit, amb la... no pensem mai que serà un llibre. Volem fer una ruta pels jardins. Acabem fent 14 rutes per això, però bé. De quin és el llibre? De que fem tantes rutes que veiem que podem fer un llibre. No té pas la pretensió de ser una antologia. Només recull els poemes que vam donar, otorgar en aquells arbres, apadrinar les poetes que van apadrinar l'arbre i que van passar a formar part de la ruta i després a formar part del llibre. Jo no m'entretinc, el que és important és que escoltem la música i la poesia i que anem caminant per aquests jardins. El llibre va acompanyat d'unes il·lustracions en tinta xinesa que les ha fet el pintor Joan Pasqual, igual que la portada, igual que totes les portades de les 14 rutes. És un llibre que l'associació Arts Primilia, junt amb l'Institut, són els que junts han impulsat el llibre, i per això vam demanar a la Marucci que alumnes de l'Escola d'Art ens acompanyessin. I per això a cada punt de la parada trobareu la col·laboració d'ells amb un dels alumnes pintant en directe, i els agraeixo molt que estiguin aquí i ens ajudin a confegir aquest acte entre tots. Ara passem a la primera parada i hem de pujar a dalt. Mimosa. Mimosa de nit i de llum. Em torno impacient cada gener per veure l'esclat de les teves flors. Com és que em guanyes? Ets només un arbre? Com és que em corprèn tant la bellesa encesa de la nostra pàtria, la llenguatge que parlaven els avis, la de la meva mare? Em vaig equivocar estimant-te? Em vaig equivocar lluitant tan fort per conservar-te? El primer dia d'abril del 39 va segar d'arrel les esperances que avui, abrigades amb ramells fràgils de vellut groc, van capejant les llevantades. Thank you.
Ara us llegiré Tòsar de la poeta Tònia Passola. Vessa calor la tassa de la tarda, com arracades, figues i magranes pengen entre palmeres gris maragda que obren ombreles de protecció. Guardats al zoo, paradís de Tòsar, cerfs, llangardaixos gegants, sargantanes, les dents enriolades d'un noiet, provocadorament, les alliberen. En cadires de vímet canviem xarops de violeta, menta, rosa, sota el desig xiscladís dels ocells. La tassa a punt de caure i una ferida oberta sense el tacte d'uns ulls que, encara que no es mirés, sabien que els miraven. L'acord d'uns ulls que, tot i no mirar, sabien que miraven. Penses en l'arbre que s'omple de serps, tu hi empeltes la poma. Penses en els fruits escrits que davallen amb picarols i cossos ondulants. Oferiments linguals, retràctils, ventregen en l'aire, avancen per aigualeres i fangars. Desarbrada, esborres el rastre carnal on s'aparia la culpa. Prova de desembullar les teves branques, de pujar per la llum ufana, i esperar enroentida la pluja, la grana, el fruit innocent. Equinoci de primavera, de Quima Jaume. Quin crit porta la terra ferint el meu silenci? Retorna primavera al teu hivern, que el cor resta esblaimat davant de tants colors. Vellutada catifa de l'amor, on és l'herba tendríssima que ens acollí insomnes? Catifa de l'amor, alta garriga, on sols les ales de l'ocell ferit malden per escapar d'un vell enyor. Dir-te adéu era això, veure com cremen boscos. I jo? Sé jo, tots els arbres. També la pluja ferma, que ha començat a caure. Mireia Calafell. De l'Oliva. Criat damunt d'antiga ciutat, mentre els ciprers vetien pertot. Cada olivera podria tenir un munt, tan clara té la fesomia, que cada ciprer sabria pronunciar. Enllà, el misteri del vent. D'arreu, a l'hora alta del sol, presento el mar esllavissat. Per pures platges de primícia, atents, illots i roquerats. Rosa Artigas. Som dones d'heure, envellim murs i tanques en establir diàleg. Som catifa de somnis, graons de sol, un vals d'arrels menudes. Dia a dia inventem la no rutina, amb els peus ferms ens vestim d'aire per ballar amb estels. Som dones d'heure, envellim murs i tanques en establir diàleg.